Escolta'm, doncs saps què heu de fer per no marejar-vos amb glòbuls al Congrés? Què hem de Què? fer? Llegir això, mira que maco. Oh! Oita! Oh, que maco! Oita, Pep! Tu! Oh, que bé que estic aquí! Igual de guapa que Oita, sempre, eh? torno pa que va al foc. Angeleta, aquí hi ha moltes històries teves, eh? Hosti, sí. Totes, eh? Des de que vas néixer, que vas anar a ballar, Oita, hasta ja el retard de quan em vaig casar. i cuina també, moltes receptes, eh? Sí, hi ha conill, hi ha coll de xai, Sí. hi ha moltes coses, moltes Bolets. receptes. Bolets amb vedella, Sí. moltes coses hi ha. Hi ha receptes molt maques. Fins i tot amanides. Escolta una cosa, a mi m'agrada una cosa d'aquest llibre, que és un homenatge a totes les persones grans, iaia. Hem de donar aquest missatge també amb aquest llibre, no? Sí. Perquè no estiguin soles. Sí. La gent gran haurien de tenir companyia i haurien de ser molt estimades, que no ho són gaire. Escolta, iaia, estàs contenta que hagi sortit un llibre sobre tu o no? Sí, molt contenta, però penso que hi ha gent que encara em tindrà ràbia que ella havia hagut de fotre un llibre. Per què això? Sort que hi ha el Pep Noguer, que el Pep Noguer tothom n'està molt. Per ti, jo l'únic que he fet aquí és transcriure les teves rialles, les teves preocupacions, els teus sentiments, les teves històries. I això t'haig de dir que és un regal per a mi que mai hagués pogut imaginar.